esteu? Espero que estigueu bé. Vaig a fer el tercer vídeo sobre percentatges. Com veieu, aquest exemple vos resultarà familiar perquè és l'exemple que vaig fer servir pel vídeo d'encadenaments percentuals. En l'anterior vídeo, l'única cosa que vaig fer va ser explicar com es calcula de manera ràpida el preu final. El preu final, no, la quantitat final d'una quantitat inicial a la que se li apliquen dues modificacions, que podrien ser 3, que podrien ser 4. Al final, el resum d'aplicar-li dues modificacions era tan senzill com multiplicar els dos percentatges escrits en forma de nombre. Quan hem multiplicat els dos percentatges que modifiquen de manera encadenada en forma de nombre, ens va resultar aquest número, 1,01192. Doncs bé, a aquest número se li anomena índex de variació. Vaig a canviar de línia perquè es vegi millor. S'anomena índex de variació. Vaig a pujar-ho també un poc. Vale. Per tant, aquest número s'anomena índex de variació. Molt bé. I quina informació ens dona l'índex de variació? Per què és tan important tenir controlat, localitzat l'índex de variació en una variació percentual, en un exercici on tinguem percentatges encadenats? Doncs bé, recordeu que vaig escriure-ho aquí, per exemple. Recordeu que un percentatge, a veure si ho puc escriure més gran. Recordeu que un percentatge s'escrivia en forma de nombre. Solen ser nombre decimals, però sobretot en forma de nombre, perquè sabem que el 54% vol dir 54 partit 100, i això és la divisió de 54 dividit 54 entre 100. Doncs, de la mateixa manera, si tu veus el nombre 0,54, te'l pots imaginar a l'inversa com el 54%. Si tu veus el nombre 0,753, te'l pots imaginar com el percentatge quin? 75,3%. Si tu veus el percentatge 123,85%, te'l pots imaginar com el número 1,2385. Número, no percentatge. De la mateixa manera que tu quan vegis el número 1,67, te'l pots imaginar com el percentatge 167%. O de la mateixa manera que el 87% te'l pots imaginar com el número 0,87,
el número 0,941 te'l pots imaginar com el percentatge 94,1%. És a dir, a on vull arribar? Vull arribar a que si tu veus el número 1,23, te'l pots imaginar com el 123%, o el que és el mateix, a veure si pogués insertar una fletxita, molt bé, vaig a veure si la puc. Ok. A veure on estic. Un moment. A veure, un moment, que no sé on estic escrivint. Un moment. Vaig a moure això aquí. Ok. I si tu t'imagines el 123%, que és on estàvem, és que te pots imaginar una pujada del 23%. Tot el que rebassa un 100%, que vol dir tot, que vol dir una totalitat inicial, és que això ha representat un augment. Fixeu-vos, del número 1,23 ho hem argumentat com que equival a una pujada del 23% de la quantitat inicial que sigui. Un altre exemple, si tu veus un 0,92, tu això t'ho podries imaginar com a quin percentatge? Com el 92%. O el que és el mateix, si estàs pensant en un 92%, és com si estiguéssim pensant en una disminució de quant? Del 8%. D'on ve això? Doncs ve de fer la resta mental de 92% al 100%, quan van? Doncs va un 8%. O el que és el mateix, 100 menys 8%, quedaria un 92%. Per tant, l'índex de variació que teníem aquí és com imaginar-nos quin percentatge? Doncs és com imaginar-nos el percentatge 101,192%. Recordem sempre que un percentatge pot tenir nombres decimals, pot tenir xifres decimals. I si estem veient, i si estem imaginant-nos aquest nombre com a el percentatge 101,192%, representa un augment. Quin augment representa? Doncs representa l'augment de tot el que rebassi del 100%, i estem parlant d'un 1,192%. Vaig a posar-ho en negreta i vaig a fer-lo més gran. Per tant, fixeu-vos la informació que ens ha acabat, un moment. Fixeu-vos la informació que ens ha acabat donant l'índex de variació, la informació que ens ha acabat donant la multiplicació dels dos percentatges encadenats, però en forma de nombres. Ens ha donat la informació de que el preu final que havíem pagat per aquest telèfon mòbil
ha estat un 101,192%, o el que és el mateix, el 100% inicial, més un 1,192%. Això és el que s'anomena la variació percentual final. D'acord? Què és el que ens està dient? A fi de comptes, què és el que ha passat? Molt bé, espero que us hagi agradat aquest vídeo. Fins una altra, gràcies.